existeix verdaderament una pressió important per a que les dones tinguen fills perquè, i a més, bueno, que es crien, si pot ser, eh, seguint un patró tradicional, perquè és l'estat el, el més interessat en que això es produïsca d'aquesta manera. És una manera eh, per la que les dones s'ocupen de la criança dels fills, s'ocupen de la família, s'ocupen de la cura de les persones eh, dependents, i els homes eh, poden eh, projectar la seua eh, personalitat en, en l'àmbit públic i eh, desenvolupar-se professionalment. La legislació eh, no està pensant en donar eh, a les dones, millor dit, en fer possible el desenvolupament, el lliure desenvolupament de la seva personalitat. Perquè eh, la dona que decideix tindre una carrera professional i vol ser male al mateix temps eh, troba molt més obstacles que, que un home, segur, eh? El plantejament és aquest, la dona té un problema i ha de solventar-lo ella. Vol participar en el públic, no sol és en el mercat laboral, sinó també la participació política, la participació social... Molt bé, conciliació l'Estat podrà fer algo, farà polítiques eh, per a promoure la conciliació, per a promoure, com diu en la nostra Constitució, en l'article 9.2, que la igualtat siga real i efectiva, però que ho solvente la dona.